Quan s'apropa el Nadal, la gent em pregunta qui serà el president de la Generalitat. I jo els hi dic, ni puta idea, és una loteria. El pensament nacional diu que ha de ser president el candidat que hagi tret més vots. En canvi, el pensament més revolucionari diu que cal un candidat que no tingui res a veure amb Convergència. Merda! La mala notícia per a nosaltres és que no hi ha cap candidat que ho tingui tot. Quin pollastre, oi? Ja ho veieu, aquest any, per escollir president, l'hem feta grossa. Això sí que és una loteria. És fantàstica!